i és que he demanat, demano, com a representant de, del primer grup polític del Parlament de Catalunya, una reunió urgent al senyor Aragonès, el president de la Generalitat, no? per oferir-li un, un projecte de pressupostos, no d'un bloc, sinó de país. No? Vull dir que la reunió es produís en acabar la sessió de control. Avui mateix, no? insisteixo, per fer un oferiment d'un projecte de pressupost de país, no d'un bloc, de país, no? amb cinc condicions, cinc eixos, cinc eh, eh, aspectes que voldríem subratllar. No? El primer, el reforçament de la sanitat. No? Encara estem combatent la pandèmia. El segon, eh, l'èmfasi en la reconstrucció econòmica, molt especialment en tots els temes de política industrial i de transformació ecològica de la nostra economia, no?, el tercer, l'aprofitament dels fons europeus, facilitant la informació i la gestió a tots aquells ciutadans i agents econòmics que aspiren a fer-ne ús. No? El quart, el garantir que ningú queda en darrere, molt important. I en cinquè lloc, garantir també que hi ha recursos suficients per a les polítiques d'igualtat, molt en particular pel desplegament de les polítiques feministes. No? Us vull dir que aquest és un oferiment sincer. Mirin, jo no, no sé si és el més convenient o no per la formació política que represento, però no tenim cap dubte o no tinc cap dubte que és el més convenient per Catalunya. No? Perquè plegats, plegats podem aprofitar les oportunitats que se'ns ofereixen i evitar els riscos que la situació eh, excepcional que vivim ens presenta. No? Per tant, li demano, senyor Agonès, una reunió urgent per fer uns pressupostos de país, no uns pressupostos de BOAC. No?